Acceptem amb resignació la decisió de l'administració de tancar les instal·lacions esportives de Barcelona i la seva àrea d'influència, però creiem que és una decisió injusta, perquè les instal·lacions esportives, els clubs esportius han fet un esforç ingent per adaptar-se a aquesta nova realitat, fent grans inversions per permetre que la pràctica esportiva es faci de forma segura. És per això que demanem una segona reflexió a les autoritats pertinents per tal de que permetin la pràctica esportiva, no representa un perill, es fa segons els criteris de seguretat i aquesta nova normalitat creiem que hem passat amb nota als nostres espais. De fet, probablement d'espais de sociabilització que hem tingut després del Covid, la pràctica esportiva ha sigut de les més segures. En tercer lloc, demanem, com no pot ser d'una altra manera, el compliment de les promeses que se'ns ha fet des de l'inici de la pandèmia per tal d'intentar pal·liar els efectes del Covid, que a hores d'ara, 5 mesos després, encara no s'han fet realitat. Si no ens permeten obrir les instal·lacions i si aquestes ajudes que se'ns han promès o que se'ns hauran de prometre per a aquesta nova realitat no arriben, probablement estem davant d'un atzucac mortal per la majoria de les entitats del país. Reclamem, per tant, aquesta segona reflexió que se'ns permeti poder fer activitat esportiva i obrir les nostres instal·lacions i que compleixin amb aquelles promeses que ens van fer en el seu moment per pal·liar els efectes del Covid.